L'estibado es de retorno a Sebasac del 24 al 26 de juillet per una edición que s'annuncio fort apetissento. L'estibado es una immersión dins la creació en lengos doc. Literatura, cinema, arts plásticos, conferencias, tallers de radio, de graf o de dansa, contes, bal, espectacles, concerts, taulos redondos, 3 zones per celebrar amb una selecció d'artistes venguts de totes les regions on se parla l'occità. Sem força contents de retrobar el grup Papageus sus l'empun de l'estibado, tal com el contaire Florent Mercadier, la poetessa Paulina Camaquin o el cantaire de Mans de Breix. Abem presso de descobrir la cornemuse pour les nuls, le spectacle del musicien Swan Michael Espinas, ou encara Fur, folklore urbain ruralisé, une ovni musicale vengut de Marseille. Anat s'espepissa la programmation sus estibad.eu et rendez-vous en abairu!